De moment, el moviment Tea Party avança cap al 2012 i cap al seu objectiu de fer fora el president Obama i d'instal·lar al poder uns polítics que defensaran el dret al mercat lliure. Però jo només vull dir, aneu amb compte amb el que desitgeu, perquè potser es complirà. This is our moment. This is our time to reclaim the American dream and reaffirm that fundamental truth that out of many we are one. Yes, we can. And the message they're going to get loud and clear is it's our country and they can have it when they pry it from our cold, dead fingers. Obama ha plantejat una agenda política que per determinats gustos nord-americans i sobretot per determinats interessos és massa d'esquerres, per dir-ho en terminologia europea. I quan això es produeix es desfermen una sèrie de poders fàctics, alguns a l'ombra, d'altres que actuen a plena llum del dia i un aparell mediàtic amb grans altaveus que el combaten tant com poden amb tots els elements al seu abast, que van des de la propagació de rumors o de mentides o d'insults al combat de les idees i dels arguments en programes de màxima audiència. This president, I think, has exposed himself as a guy over and over and over again who has a deep-seated hatred for white people. És un comunista, és un racista, és pitjor que Hitler. Americans are making their voices heard as they fight for their future. Total, fair and balanced network coverage. Ara, una de les preguntes recurrents en els programes de la televisió nord-americana és s'ha acabat el somni americà? Llavors uns politòlegs debaten sobre si el somni americà s'ha acabat o no, en base a una realitat, i és que la generació dels nostres fills no està molt clar que visqui millor que nosaltres. De fet, hi ha alguns fills que ja no estan vivint tan bé com els seus pares o no tenen les expectatives de millora que va tenir la classe mitjana americana als anys 50 i 60 que va portar el baby boom. En aquest sentit, el Tea Party seria també l'expressió d'un desconcert. Quan no tenim una resposta pels nous problemes, el Tea Party el que diu és anem a les solucions de l'origen. I les solucions de l'origen és més bandera, més Amèrica, més llibertat, encara que molt bé no sapiguem què vol dir. Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly... Nord-amèrica és un país que s'ha fet a base de llaus immigratòries. Cohesionar-les s'ha cohesionat a base de la idea del país, d'una idea d'un país que té els seus símbols, que són venerats, la seva bandera, el seu himne, el seu exèrcit, d'una història que és sovint recordada i a vegades modelada, per no dir manipulada, en funció de les necessitats, però que té el seu mite fundacional és molt potent. És el país de la llibertat. Llibertat entesa com que el govern ocupa el menor espai possible de la teva vida i no pren decisions per tu, ni en el terreny de la seguretat, i aleshores pots portar armes, ni en el terreny de la sanitat i no et crea una seguretat social. Ets tu que decideixes quin metge vols tenir i a quina mútua vas. I per tant, recollint l'herència dels pares fundadors i passada pels sedars d'avui en dia, li hem de dir a Obama, escolta, no et fiquis amb la meva vida i les meves decisions que afecten a la salut meves i de la meva família. I això fa que finalment el president dels Estats Units, quan explica les bondats de la seva reforma, en comptes d'apel·lar a la idea que la sanitat és un dret universal, un dret humà, ho explica
per la mentalitat nord-americana com la millor manera per afavorir la competència. I diu, si creem un sistema públic de salut, competirà amb el sistema privat haurà de baixar preus i, per tant, i s'espavilarà i serà bona la competència. És a dir, fins i tot decisions d'aquestes característiques s'han d'explicar a partir d'arguments purament capitalistes. Finalment, l'opció de salut va caure. Ja ni va aparèixer en la llei que es va acabar votant i d'aquí la decepció de molts dels votants d'Obama que consideren que és un projecte descafeïnat, etc. Finalment, als Estats Units passa el que també passa aquí a Europa, i és que hi ha un determinat tipus de votant que per tal de votar a favor dels seus valors és capaç de votar en contra dels seus interessos. 32% of the candidates who were elected last night across this country are affiliated with the Tea Party movement. There's a Tea Party tidal wave, and we're sending a message to them. El Tea Party ha fagocitat part del Partit Republicà i li ha guanyat la partida als candidats de l'establishment, de l'aparell del partit, i han aconseguit posar els seus candidats en el Senat i en el Congrés. En alguns estats l'operació ha funcionat i els candidats del Tea Party a partir d'aquest mes de gener ja estan asseguts al Congrés i en d'altres no. I en d'altres no perquè alguns d'aquests candidats amb els que tonteja la pseudoideòloga Sarah Palin, que beneeix candidats i els fa homologables, doncs aquests candidats són gent molt superficial, molt patriotera en el pitjor sentit, amb un discurs molt pobre i amb una apel·lació a les idees de sempre d'Amèrica com a remei per tots els mals. I això en un món tan sofisticat i que demana respostes multipolars, perquè els problemes ho són, doncs fins i tot els votants de dretes entenen que no són els candidats que millor els poden representar. Jo només sóc una mare que està farta de veure què passa al seu país i que ha decidit passar a l'acció. Per tant, ara que una part del Tea Party s'ha convertit en força política al Congrés, veurem fins a quin punt els seus objectius topen amb els del Partit Republicà. I això fa que el futur del partit i del moviment sigui incert. Aquest descontentament que expressa el Tea Party continuarà existint. Que tingui viabilitat política està per veure. L'ase demòcrata està enfadat perquè va votar per Obama i encara no ha notat el canvi. L'elefant republicà perquè creu que el canvi ha anat massa lluny. I tots dos estan enfadats perquè estan escanyats per la crisi. Antoni Bassas, TV3, Washington. Hi ha una fatiga de la figura d'Obama perquè l'expectativa era tan alta que no hi ha arribat, ni en el terreny nacional, ni en l'internacional, ni en l'econòmic, ni en el social, i aleshores hi ha molta decepció. I d'altra banda, el que més el castiga són les xifres econòmiques, sobretot la de l'atur. Un 10% d'atur sostingut com tenen als Estats Units és una enormitat per un país acostumat a la flexibilitat laboral on avui perdies la feina i la setmana que ve en podries trobar alguna que, si fa no fa, era com la que tenies i al cap de 2 mesos doncs, ja recuperaves. No, ara això no està passant. Hi ha 15 milions d'aturats, etc. Això és el que més castiga la imatge d'Obama. Aleshores, la crítica d'Obama és que s'ha dedicat, per exemple, a la reforma sanitària, semblant que s'oblidava de la necessitat de reflotar l'economia. Tinc la impressió que a mesura que s'acostin les eleccions presidencials continuarà la política de segar-li l'herba sota els peus. O sigui, algú encara intentarà la destrucció política d'Obama perquè sigui un parèntesi. Hi ha molta gent que encara no ho ha paït. Encara no ha paït la victòria d'un president amb un llenguatge aparentment radical i amb una agenda més social, i haig de dir-ho, no ha paït encara un president afroamericà. En episodis anteriors... Ja ens has tocat prou els collons, d'acord? La mare que et va parir! No pots jugar amb la vida de la gent! Vols que la teva iaia arribi a casa i vegi això? Fas un sopar amb amics? Et penses que les nostres vides s'han d'aturar fins que el senyor sàpiga què vol? Te'n vas anar a Huff. Espero que la vostra trobada hagi sigut menys accidental. Sí, ha sigut bastant avorrit. Hem estudiat i prou. És l'Alec Gilliam. Té el millor polvo de la costa oest.
Voldria que donessis això a la teva mare. Oh, cogumdena, Isabel! Vaig tenir un brot psicòtic. No et trobes bé? No. La Lia serà una gran advocada. Valenta. Potser no vull que la meva vida es limiti a arreglar les seves putes cagades dia rere dia. És la teva feina netejar totes les meves putes cagades! Mikey, vine aquí. Dormo al cantó del pare. Huff,